L'accés al vestíbul dels antics cinemes Cursal, situat al carrer Sant Magí d'Igualada, està tapat per un mur des de la setmana passada. Des que va deixar de ser el punt neuràlgic de les projeccions audiovisuals a la ciutat, amb la clausura del cinema el mes de gener de 2014, l'espai s'ha anat degradant a poc a poc. Gairebé 5 anys després, els propietaris del recinte de 1.700 metres quadrats no han trobat qui en faci ús. Des del 10 de novembre de l'any passat, desenes de persones s'apleguen cada vespre davant del Cursal per reclamar la llibertat dels presos polítics amb la interpretació del cant dels ocells.